Bé, doncs comencem. Moltes gràcies per venir a la presentació de l'anuari Viu Molins de Rei 2016, un anuari que ja presentem per tercer any. Per cert, quan vagi entrant gent, si no troben cadires per allà, envieu-los cap a davant de tot. Un anuari que presentem per tercer any ja. Hem volgut fer de la Candelera el nostre tancament d'any, per dir-ho d'alguna manera. Per nosaltres el 2016 acaba ara, quan arriba la Candelera, o comença, diguem-ne, amb la Candelera. I és aquest cop a l'any que, a més de sortir al carrer, passejar i demés, doncs aprofitem també per treure aquest llibre-revista, com vulgueu dir-li, llibre-revista, que ens permet doncs, trobar-nos de manera física amb tots vosaltres, amb els lectors. Deixar clar que aquest anuari són continguts exclusius, que a vegades es troben per allà anuaris que dius han agafat tot el que han fet durant l'any i han fet allà un copia pega i ho han posat. No, nosaltres agafem i tractem, diguem-ne, d'explicar un altre cop tot el que hem fet durant l'any, però d'una manera diferent, és a dir, d'una manera més reflexiva, que ens permeti valorar més en la globalitat, esdeveniments que han estat puntuals i que han tingut doncs, com diferents rèpliques, entendre-ho tot de manera més general. L'anuari el podeu comprar allà a l'entrada, el tindrem també per la fira i després estarà a les llibreries al preu de 5 euros. Els socis el tenen gratis perquè els socis per nosaltres ho són tots. Entrem en matèria. L'anuari, la portada. Aquest anuari 2016 l'hem titulat, aquesta és la foto de portada, Recordant el passat, construint el futur. Hem volgut jugar això, amb els dos conceptes, amb el passat i el futur. I jo crec que la imatge doncs, uneix aquestes dues idees. El passat són aquestes persones que veieu amb una guitarra, amb un micròfon, són els dracs. Hem celebrat 50 anys, aquest 2016 s'han celebrat els 50 anys de quan va començar aquella aventura i ells doncs, són aquell passat d'homenatges, de records, de tot el que ha representat aquest any. I el futur és el que tenen just darrere. Un institut que s'ha estrenat aquest 2016, que s'ha inaugurat aquest 2016, que tots els joves que van a aquest institut han pogut estrenar aquestes aules i que representa doncs, això, el que té per davant Molins de Rei. I amb això hem volgut jugar, amb el passat i amb el futur. Dit això. Veieu aquí molta gent, però parlarà un poc, no ens farem pesats. Hem agafat una persona representativa de cada secció de l'anuari. Seccions clàssiques que tenim sempre. Seccions com són societat, política, economia, esports i cultura. Les seccions que tenim en el dia a dia del diari digital. Us els presento i després ja anirem parlant amb cadascun d'ells. Tenim a la Francina González, que és la directora de l'Institut Lluís de Requesens. Tenim el Roger Castillo, que va ser cap de llista per la CUP a les últimes municipals i regidor fins al mes de desembre. Tenim el Martín Navarro, del sindicat CGT a l'Ajuntament de Molins de Rei. El David Soria, entrenador del Club Halterofília Molins de Rei. El Manel Cordero, membre dels Dracs. Sergi Carós, que no sé si també ja el podem considerar membre dels Dracs o no, que és el nostre personatge de l'any. Després us expliquem per què. I ara, si us sembla, comencem parlant de la secció de la societat que us explica el Jordi Julià. Doncs bé, com veieu, la secció de societat l'obrim amb l'institut, no només parlant de l'edifici de l'institut, sinó també de la transformació del barri d'Alcanar, per això hem titulat Camí d'una nova centralitat. Ens hem centrat doncs, en la transformació que hi ha en marxa del barri. Creiem que l'institut és la visibilització d'aquest procés de transformació que s'està vivint. També un altre element emblemàtic seria la zona esportiva Ricard Ginebreda, que s'ha convertit el camp de futbol en una zona esportiva i està en marxa encara s'ha d'acabar. I dintre del que està encara per fer, el més vistós seria la transformació del Parc de les Palmeres en Paradia de les Palmeres i seria una zona verda similar al pati del Palau. Doncs hem fet un mapa, que el veieu, amb totes les actuacions i expliquem també tot el que està fet i per fer i també alguns problemes si n'heu en alguns casos.
Llavors, anem a parlar ara de l'Institut en si, perquè no només ha suposat la transformació del barri del Canal, sinó també un salt qualitatiu important, o no, ara li preguntarem a la directora, pels alumnes i pels professors. Doncs tenim aquí la directora de l'Institut, que és la Francina González, i bé, la pregunta seria, això, quina és la valoració? Ha estat un canvi a millor passar des de la muntanya Collserola fins al barri del Canal? Molt bé, bona tarda. Primer, felicitar-vos per aquest anuari i també agrair-vos que hagueu triat l'Institut com a portada. Posa en valor l'ensenyament, que jo penso que, bueno, com molt bé ha dit el presentador, és el futur que tenim i és per el que jo penso que s'ha de lluitar molt. Bé, jo només vull dir que com a vilatans de Molins de Rei heu d'estar molt contents per aquest equipament que representa un nou institut. No sé si a vegades sou prou inconscients, els que estem dins del món de l'ensenyament i estem batallant sempre per l'ensenyament, sabem com estan els equipaments. Jo sobretot sempre he treballat al Baix Llobregat, no? De tot el Baix Llobregat. Tenir un equipament com és el nou institut Lluís de Requesens és un luxe perquè és un molt bon equipament i, bueno, i a part d'això, per nosaltres com a professionals era ben bé una necessitat. Ara parlava, doncs, amb alguns companys d'aquí que són també exalumnes, no? I dic, és que no hi cabríem a dalt, només per espai no hi cabríem a dalt, vull dir que era necessari. Però a part, diguéssim, que per espai ho necessitàvem, el millor és que es pogut fer una solució de barracons molt provisional, i Molins de Rei ha lluitat per un nou equipament que ens porti, doncs, cap als reptes que suposa l'ensenyament del segle XXI. Llavors, en aquest sentit estem molt, molt contents perquè l'espai és important. I ja ho sabíem, però ho estem constatant dia a dia. Un espai digne permet treballar els professionals de l'ensenyament i permet treballar a l'alumnat amb dignitat. I ens sembla que és molt important. I això sí que hi ha alguns espais que són més petits que l'anterior, com és la biblioteca, per exemple. Això ho expliquem, que hi ha hagut... S'ha hagut de reduir la col·lecció, per exemple, de la biblioteca. Potser això sí que seria un de les pèrdues que hi ha hagut amb el nou espai. Clar, a veure, sí, també ho comentava. Si voleu lletra petita, no acabaria mai de dir lletra petita. Estem en canvi d'espai, ens hem d'adaptar als nous espais. I bueno, clar, nosaltres teníem una biblioteca, és a dir, nosaltres hem baixat amb una història de 45 anys i l'institut, doncs, quan la Generalitat ha encarregat un institut, no pensen que portem una història de 45 anys, i malgrat que hem aprofitat per fer neteja, com tothom fa a casa seva, igualment hem portat moltes coses. Teníem una gran biblioteca, que la seguim tenint, de més de 10.000 exemplars, perquè pensem que la lectura és bàsica per l'aprenentatge dels adolescents, i pel gust de llegir, tenim un programa sobre el gust de llegir, i clar, doncs, tota la biblioteca hem tingut que seleccionar, tenim un petit magatzem on tenim els llibres, hem hagut de prioritzar. Sí, és a dir, que l'espai és una mica més petit, però bueno, és a dir, una miqueta és això, no? És a dir, evidentment que coses que ja milloren d'una manera que són d'una altra, però això quan vas a una casa nova també et passa, no? I llavors ens hem d'adaptar. Llavors jo diria, amb lletra petita podríem dir moltíssimes coses, però jo penso que l'equipament en si és bastant, molt digne, diríem. Amb els temps que corren avui dia i tal com estan els pressupostos, jo crec que és molt digne i heu d'estar molt contents. També hi havia un tema que el comentaves, és que com són ara amb els alumnes, com es senten a l'hora de les classes, com es troben allà. Bé, és el tema, no? Comentàvem amb uns professionals al Departament d'Orientació, l'espai educa, no? Vam fer una miqueta, doncs, un treball sobre això, com l'espai permet treballar amb més tranquil·litat, no? És a dir, els nostres alumnes, què volem, què els demanem a ells? Disponibilitat per aprendre, per deixar-se guiar, perquè siguin creatius, perquè siguin crítics en aquest món que ens ve, no? I evidentment hem de treballar, els professionals són imprescindibles, és evident, però l'espai pot permetre aquest treball de reflexió, d'innovació, de creativitat, que penso que és imprescindible en l'ensenyament del segle XXI. Molt bé, moltes gràcies. Ara us explico una miqueta
els altres temes que tenim a la secció de societat, que és la que té més pàgines perquè és el que li donem més importància al violinista de rei, perquè la secció de societat és la que et permet doncs, parlar amb la gent, estar al carrer, és el que nosaltres creiem que és el més important amb el periodisme, que és doncs, el que, més a més amb el periodisme local, que és estar allà on passen les coses. Hem tingut la notícia de la comunitat islàmica, fem el repàs no només des del mes d'agost en què van anunciar que s'instal·laven, sinó també fem una mica de marxa enrere i explicar tots els diversos intents que han tingut per instal·lar-se en diversos espais de Molins de Rei fins a arribar ara al carrer Sant Sebastià. Un altre tema és la desaparició de dos edificis, bé, dues construccions emblemàtiques de Molins de Rei, que és el pont de Can Capellans i la casa que hi havia aquí davant mateix on estem ara. I bé, que ha acabat, a l'hora de parlar-ne, sempre dèiem això és possible perquè no hi ha cap llistat que protegeixi, que digui quins edificis s'han de protegir, doncs acabàvem l'any amb un primer pas, que era la suspensió de llicències, i ja està tot aquí explicat. Bé, també tenim molts altres temes, com he dit, és la secció més llarga de l'anuari, però si voleu llegir-los, compreu l'anuari o els socis el podreu tenir. Ara passem amb la secció de societat. Ai, de societat, de política. Bueno, política. També m'agrada tant societat que ja volia passar amb la política. Amb el José Polo. Ja ens coneixem, ja ens coneixem. Per cert, moltes gràcies al Jordi, que literalment s'ha escrit mig anuari aquest any. És a dir, és una gran feina. Doncs a mi em toca explicar-vos la secció de política, una secció que, si bé l'any passat venia molt carregada amb les eleccions municipals, doncs aquest any no és tan nodrida, en el sentit que ha estat un any relativament tranquil en l'aspecte polític de Molins de Rei. I obrim aquesta secció fent un petit anàlisi de com ha estat el primer any de majoria absoluta del govern municipal de l'Ajuntament de Molins de Rei, que el forma Convergència i el PSC, i es traiem una petita tesi, que és com que l'oposició està una mica esgotada, en el sentit que amb aquest nou ecosistema, recordeu que la legislatura anterior doncs, no hi havia majoria absoluta per part del govern municipal, i ara sí, doncs, li costa molt com introduir les seves polítiques perquè es facin efectives. I un dels temes destacats d'aquest any ha estat la renúncia del que va ser cap de llista de la CUP, que és el partit majoritari de l'oposició, el Roger Castillo, ja el tenim aquí, així que Roger, bona tarda, et farem un parell de preguntes i la primera, no sé si comparteixes aquesta percepció que hem tingut que certa part de l'oposició està una miqueta doncs, esgotada, no seria la paraula potser, però sí amb un cert neguit respecte a la capacitat de diàleg del govern municipal i en tot cas, si això ha estat un dels motius de la teva marxa. Bé, bona tarda. En primer lloc, em sumo l'enhorabona de la Francina per l'anuari, que és una feinada, és el tercer any i per tant crec que és un patrimoni que hem d'anar doncs batallant perquè continuï, i us encoratjo a fer-ho d'aquesta manera. Pel que fa a la pregunta, intentaré no convertir això en un míting polític. Això és la primera condició. Diria que un dels motius que em fa plegar a mi i que respon a la pregunta que estàs fent és que aquest poble a nivell polític ara mateix jo el considero com una bassa d'oli buscada, una bassa d'oli per tal doncs, que no hi hagin conflictes, és a dir, tenim un govern municipal que té majoria absoluta i que el que vol fer és fer les coses allò precisament al màxim doncs, el detall, fer-les bé, fer-les en tots els àmbits, però cap d'aquestes coses que pugui generar un conflicte doncs, que sigui doncs, transportable fora de la institució. Tot el que passa en un ple, en una comissió informativa, dins de l'Ajuntament, és molt difícil que es visqui des de fora de l'Ajuntament. Llavors, ara mateix tenim una separació entre un àmbit i l'altre. Això no vol dir que l'oposició estigui en aquesta condició doncs, que estaves parlant. Era el meu cas personal, és a dir, jo particularment, i així ho explico en l'escrit de renúncia, sí que estava una mica fart d'intentar fer proposta, intentar doncs, transformar políticament tant l'Ajuntament com la Vila, que és el motiu doncs, que em portava a estar a la llista del 2015 de la CUP Molins i que forma part també de la meva condició vital de militància política, i que sí, a mi això particularment, després d'haver viscut un període de 2011-2015 molt similar en termes polítics, perquè n'hi havia major absoluta, però pràcticament s'utilitzava dinàmica, s'ha fet un passet més, i aquest diàleg doncs, és un diàleg molt superflu. És a dir, no hi ha un diàleg profund per abordar qüestions centrals de Vila que ens permetin transformar i millorar, des del meu punt de vista,
el que és la Molins de Rei de cara tant de present com de futur. A mi això particularment, al viure-ho una segona vegada, generava certament unes dinàmiques doncs, difícils d'admetre per tal com veig les coses, doncs, que anava a la reunió i havia escoltat el mateix durant 5 anys seguits per entendre'ns i saber que allò que proposava, que ho havia proposat 4 anys seguits i que encara no sé si ho puc complir, tampoc es podria complir ara perquè no hi havia cap intenció ni d'escoltar-ho ni de posar-ho en pràctica. Això genera una dinàmica de frustració que en aquest cas era més personal que política. I amb l'objectiu de que això no condicionés la política, en aquest cas de la Compromís, però entenc que seria extrapolable a altres partits de l'oposició, doncs jo vaig decidir fer aquesta renúncia, plegar que entrés algú que tingués dinàmiques noves, que estigués a nivell de frescor política, que pogués aportar una visió sense aquest cansament, o que aquesta massa d'oli l'anés a combatre amb totes les seves forces polítiques allà dins, perquè és l'objectiu que nosaltres tenim políticament, i per tant, diguéssim, responent al que estaves plantejant, personalment sí, personalment jo estava en part esgotat doncs, de fer una tasca dins la institució que pensava que podria ser d'una altra manera o que era l'objectiu fer-la d'una altra manera, i quan veig que aquest esgotament pot condicionar doncs, la tasca política és quan decideixo doncs, plegar, anunciar-ho a l'assemblea, l'assemblea doncs, reacciona positivament, aconseguim fer aquest relleu i entren persones, en aquest cas hem fet un doble relleu, doncs, que aportaran jo crec que molta energia, moltes ganes d'allò que estem defensant políticament via programa polític, doncs que es pugui aplicar independentment de la condició de tenir un govern d'un tipus o d'un altre al davant nostre. Precisament per aquest doble relleu et preguntaré, feies l'altre dia una broma a Twitter, deies, ostres, sembla això que sigui una cursa de relleus de les Olimpiades, no sé quin futur li veus a la CUP en aquest procés de renovació. Deixa'm dir que la cursa de relleus ha acabat ja, és a dir, fem dos relleus i no anem a fer el 4%, ens quedem amb 2%. El que fem nosaltres ara és un relleu, un, per aquest motiu més personal, més polític, també una qüestió laboral que jo tenia al darrere, però és una qüestió, diguem-ne, personal. L'altra és una qüestió doncs, d'un canvi de feina laboral, doncs, que ha impedit a la Mireia, en aquest cas, doncs, poder seguir el ritme, perquè tenia doncs, feina de tardes tots els dies de la setmana fins a les 9 o les 10 de la nit, i això li impedia seguir doncs, absolutament el ritme de l'Ajuntament. Per tant, són dos motius diferents, però que ens portaven a fer un relleu relativament ràpid per conformar que aquest equip de regidors que havíem fet el 2015, amb l'objectiu doncs, de transformar la vila des del govern, si era possible, i així no va poder ser, que ho pugui seguir fent des de l'oposició. I per tant, necessitem gent que tingui hores, dedicació, energia i tot el que faci falta. Jo crec que amb l'equip de regidors que queda a partir d'ara, doncs això serà totalment factible fer-ho, o en la mesura doncs, que la institució, els amics de la institució doncs, ens permetin, que ja sabem que l'àmbit de la institució sempre té uns mecanismes, unes dinàmiques que no ajuden a que la transformació doncs, sigui pràctica i real. Molt bé, Roger, doncs moltes gràcies. No és l'únic tema del qual es parla la secció de política de l'anuari. També parlem una miqueta d'una innovació que ha fet el govern municipal en aquest 2016, que ha estat la primera experiència de pressupostos participatius. Expliquem una miqueta doncs, les accions que s'han fet a través de la participació ciutadana, on ha estat col·locat, doncs, com ha estat el procés de votació, quanta votació hi ha hagut a cadascuna d'aquestes propostes. També, d'altra banda, toquem alguna polèmica més que hi ha hagut, com la renúncia del regidor de Ciutadans, que ha fet la renúncia del seu partit, però ha continuat al ple municipal i, per tant, doncs, continua com a regidor adscrit i ha creat una petita polèmica també. I fem un repàs a un tema que és recurrent en els nostres anuaris, que és el procés de confluència entre el que ara s'anomenen els comuns, que veurem si realment cristal·litzen confluència o no. I aquest és més o menys el repàs que podem fer a la secció de política. I el que farem ara és canviar de secció i anar cap a la secció d'economia, una secció en la qual, doncs, fent una miqueta esmena als errors, ens agradaria doncs, aprofundir una mica més en el nostre dia a dia, perquè no és la nostra secció més brillant, no som doncs, persones que tinguem molta experiència en aquest vessant, però tot i això sí que hi ha alguns temes que valen la pena. No? Obrim aquesta secció amb una polèmica que va haver-hi amb els plans d'ocupació finançats amb recursos propis de l'Ajuntament de Molins de Rei, que es van haver d'aturar temporalment, i una de les persones més crítiques doncs, amb tot aquest procés que va fer l'Ajuntament en aquests plans d'ocupació és el Martí Navarro, que és el representant de la CGT de l'Ajuntament, al qual saludem i també li farem un parell de preguntes. M'agradaria que ens expliquessis una mica doncs, en aquell procés dels plans d'ocupació propi que reclamàveu més transparència, però això va ser el titular, no? Que reclamava més transparència, però realment, què és el que demanava? Què tal? Bona nit a tothom i gràcies per la invitació. Bueno, a ver, yo tampoco faré un meeting sindical aquí porque ni es el lugar ni el momento, ¿no? Yo creo que el título del artículo ya estaba claro, era municipalizar la precariedad, por lo tanto, ahí se explica muy bien lo que criticábamos, ¿no? En forma resumida,
más que falta de transparencia, o sea, había, nosotros poníamos dos problemas y así se denunció ante Inspección de Trabajo, ¿no? Uno era de, a nivel formal, ya creíamos que nos habían cumplido como mínimo lo que marca cualquier tipo de contratación pública, ¿no? Ese derecho a información, transparencia, en fin, y una base negociada con la parte sindical, ¿no? La segunda parte era, evidentemente, que considerábamos que los planes de ocupación no pueden nunca ocupar puestos estructurales de la plantilla que están vacantes, porque si los ocupan, lo que estamos es creando trabajo precario y no creando trabajo con cierta calidad, ¿no?, aplicando el convenio. Porque una de las cosas que también hay que decir es que los planes de ocupación, en principio, no se les aplica el convenio y, por tanto, no tienen las mismas condiciones ni laborales ni sociales que los trabajadores municipales, ¿no? Esa es la crítica general, ¿no? Luego está la crítica que va más allá de este ayuntamiento, que es un poco, pues, que creemos que para acabar con el paro en este país, ya creo que llevamos 12 reformas laborales y los planes de ocupación siguen siendo una parte de este tipo de reformas, ¿no? Que es pues subvencionar a los empresarios de alguna manera, crear empleo precario, desregularizar el mercado de trabajo. Estamos viendo que los resultados están evidentes, 4 millones de parados y un 20% de tasa, ¿no? Tenemos países europeos donde la desregulación prácticamente no se ha hecho, como los países del norte, Suecia o Finlandia, y el porcentaje de paro es mínimo. Incluso países como Alemania, donde existe la cogestión entre empresas y sindicatos, el paro prácticamente no existe. O sea, hay una tasa de paro, me parece que es un 9%, 9 un 10%, ¿no? ¿Por qué? Porque allí se ha elegido aumentar productividad y competitividad de las empresas, no echando a la gente a la calle, sino reduciendo jornada de trabajo, ¿no? Bueno, era dentro de esa crítica general, ¿no?, como sindicalista, no solo a los planes de ocupación, un poco las políticas económicas que se están llevando en este país, ¿no? Y que de alguna manera es siempre lo mismo, ¿no? O sea, llevamos 12 años, prácticamente desde 2008 hacia aquí, con políticas de retallada, de recortes, que lo que están creando pues es un empobrecimiento de la clase trabajadora, ¿no? Creo que por ahí decían que del 2007 al 2013 ha aumentado un 7% el nivel de pobreza en el Estado español. Pues alguien será responsable de todo esto, ¿no? Entonces, como sindicato, yo creo que también es importante que la economía la saquemos de los círculos económicos, ¿no? Los economistas no ven más allá de lo que es el análisis económico, pero no tienen la coyuntura política o no les interesa. Y en este país sí que se hace economía política, ¿no? Y hay gente que está diciendo que evidentemente que esto es una crisis económica provocada por una estrategia política. Y la estrategia política es una clara lucha entre capital y trabajo. Y esto empezó en los años 80 con Reagan y la señora Thatcher, ¿no?, que se cargaron los sindicatos, y a partir de ahí ha seguido y ha llegado aquí. Y el que no quiera verlo, pues es un problema, ¿no? Está claro que o corregimos más o menos estas políticas o realmente tenemos un futuro bastante negro ya, como clase trabajadora, aparte como un país, ¿no? Gràcies, Roger, per fer el relleu de micròfon. Tornant a l'Ajuntament de Molins de Rei, abans d'aquesta polèmica de la qual fem referència a l'article i de la qual vas escriure, sí que hi havia mala mar entre els sindicats i l'Ajuntament durant tot l'any, des del principi. De fet, es va aprovar doncs, un text al ple municipal amb representació de tots els sindicats. No sé si de cara a aquest 2016 es preveu o es pot preveure que la situació o la relació entre sindicats i Ajuntament millori. Sí. 17. El passat serà difícil canviar-lo. Bueno, no sé, a ver, como por lo menos yo hablo en nombre de CGT y nosotros tenemos muy claro, tenemos un papel sindical que cumplir y el gobierno, que ya no es el primer gobierno que hemos tenido, ya llevamos unos cuantos gobiernos municipales, las relaciones son las normales, las que puede haber en tensión entre dos enfoques económicos o dos enfoques en cuanto a personal que pues que chocan, ¿no? Pero bueno, yo creo que lo fundamental es que haya, pues sí, que haya una transparencia, que haya un diálogo, y eso está claro. Cada uno tiene su papel, podemos estar de acuerdo o no en unas políticas económicas, podemos estar de acuerdo en algunas políticas sociales, pero está claro que tenemos un marco regulado que nos dice que tenemos que negociar y conseguir una serie de mejoras de todo lo posible, ¿no? Hacemos nuestro papel, igual que los políticos hacen el suyo.
que esto desde fuera y uno de, y evidentemente pues es notas a la población, notas a la plantilla, si eso implica que se cree que hay un nivel de conflictividad mayor que otros años, yo no creo, porque aquí hemos tenido conflictividad durante, yo llevo ya casi 20 años de delegado sindical y he visto varios gobiernos y creo que la conflictividad es la misma de cara al 2017. Pues bueno, yo creo que, a ver, nuestro objetivo fundamental como trabajadores, piensa, tenemos que pensar que el Ayuntamiento de Molina es un poco la empresa más grande del pueblo, ¿no? Por lo tanto, es fundamental que sabemos las dificultades que hay a nivel legal, pero es fundamental que se cree trabajo y que se cree trabajo con condiciones y que los trabajadores públicos mantengan sus condiciones, recuperen todo lo que han estado perdiendo estos años de retallada. Y evidentemente todo eso se hace en un marco de un convenio, de un pacto. Está claro que tendríamos que ser un poco como un modelo a nivel laboral del resto de empresas. Y nuestra lucha en el 2017 va a ser esta, y el 2018 por esta línea. La conflictividad, pues yo supongo que llegará, como será normal que llegue, ¿no? Pero bueno, ahí están los cauces para intentar llegar a los acuerdos. No hay nada más, no descubre nada nuevo tampoco. D'acord, doncs moltes gràcies i també a la secció d'Economia us presentarem una miqueta els continguts que tenim, justament amb l'article del Martín i el que hem posat de l'Ainhoa, també donant la versió de l'Ainhoa, que és la regidora d'Ocupació, la versió del govern municipal de tota aquella polèmica. Just a sota tenim una altra polèmica que va sorgir a principis d'any, que era la Guàrdia Urbana, que es negava a fer hores extra perquè reclamava doncs, unes millors condicions de treball. Més enllà d'això, com cada any, això sí que és tradicional, fem un extens resum de tot el que va passar a la Fira de la Candelera, que és l'esdeveniment econòmic més important doncs, que passa l'any a Molins de Rei, i a més doncs, fem doncs, ressò d'algunes iniciatives que ja es van consolidant i que funcionen bé, com és la Shopping Night, que és una iniciativa que va començar en aquest cas l'any passat i que fa dos anys i que va repetir l'any passat consolidant-se amb un cert èxit, i també doncs, esmenem la ruta de tapes que per primera vegada es va fer a Molins de Rei. És una iniciativa que en altres pobles del Baix Llobregat és molt habitual, que fins aquí no havia arribat mai, i doncs, a vegades és tan important doncs, saber copiar el que fan altres llocs que inventar-se coses noves. Deixarem l'economia per passar als esports, on dediquem l'apertura de la secció doncs, a un any que ha estat molt especial per dos esportistes joves i molinencs, que són el Marcos Ruiz i la Noelia Caballero, que formen part d'un esport minoritari com és l'halterofília, però que aquí a Molins de Rei doncs, té molta importància. Ha estat un any important per ells dos, un any on han aconseguit èxits internacionals, tant en campionats d'Europa com en mundials, que era un i dos, costa molt trobar campions del món i d'Europa, i aquí a Molins de Rei els tenim. I el que farem és saludar el seu entrenador, el David Soria, que és l'entrenador del club halterofília Molins de Rei, que és un club doncs, que està pujant a molta força, no només amb aquests dos esportistes, sinó amb altres noms que també pugen amb força, i és un home que coneix molt bé tant a la Noelia com al Marcos perquè els ha conegut des de ben petits. Llavors el que et diria, David, és que em fessis un repàs de com ha estat aquest any per ells dos i també pel club en general. Bona tarda. Pues, en primer lloc, donar les gràcies per portar-nos a la portada de l'esport. Ens sentim molt agraïts perquè ens tingueu aquesta consideració. I bueno, començaré pel club i bueno, la veritat és que des de que se'ns van donar les noves instal·lacions estàvem amb aquell impàs i amb aquells nervis de veure si els de la cantonada del Zulo podrien continuar fent l'halterofília en aquesta macroinstal·lació que tenim ara mateix. Estic supercontent perquè ha sigut un any brutal. El 2015 em sembla que ens van donar la instal·lació sobre el juliol i vam passar de 20 persones que érem aquí al poliesportiu. A dia d'avui som 140 federats a la nova instal·lació. Tenim 9 equips a la Lliga Catalana i a la Lliga Espanyola. I bueno, teniu dos campions d'Europa d'aquí a Molins de Rei i res, molt agraït a l'Ajuntament de Molins de Rei perquè sempre bueno, ens ha estat buscant la solució al nostre problema, que era l'espai, i hem demostrat que el nostre problema era l'espai. Ara som una de les potències, diguéssim, a nivell nacional i internacional, perquè bueno, ja els tenim aquí dalt, o sigui que molt content.
parlar del Marcos i la Noelia, bueno, pues, què diré d'ells? Són els dos meus nens. Perdona, és que, perdoneu que estic molt nerviós. Van començar els dos amb mi, Marcos amb 12 anys i la nena amb 10. Poquet a poquet van començar els dos a treballar, perquè són molt treballadors dos, tenen molt bona tècnica, però són molt treballadors, que és el més important en aquest esport. Treballar, entrenar, entrenar i tindre molt de sacrifici, molt de disciplina. I bueno, Marcos l'any passat va marxar cap a Madrid, amb la selecció espanyola, i porta una evolució brutal. Brutal. És, diguéssim, ara mateix és l'última, jo soc membre de la Federació Espanyola, de la Junta Directiva, i a l'última reunió de Junta parlaven del niño, el niño de la... tenemos el nuevo estandarte de la Federació Espanyola. Tothom veu el Marcos pel carrer, bueno, a les competicions, i és, vamos, com si fos un famós. Tothom, els entrenadors, els presidents, els nois es volen fer fotos amb ell i amb la Noelia, o sigui que és brutal. Marcos ara, en arribar a Madrid, ha canviat molt i ara s'ha tornat un noi que sap el que vol. De fet, aquest agost, bueno, quan ells no entrenen a Madrid, entrenen aquí a Molins, al poble, amb nosaltres, i amb el Marcos, veient les Olimpiades, que hem passat moltes estones junts, ho deia molt clar. Jo m'aniré a Tòquio. Si Déu vol i les nacions ens respecten, esperem que sí. Aquest any, la veritat és que aquest any hem posat un llistó molt, molt alt amb aquest subcampionat del món del Marcos, campió d'Europa. Ara ha fet el salt ja a la categoria absoluta. Perquè us faci una idea, si ara és campió d'Europa júnior, si entra entre els 10 primers d'Europa o del món, aquest any absolut serà l'hòstia. Com a mínim el veurem per l'Eurosport, l'haurem de veure per internet, no? Però la veritat és que estan treballant els dos molt bé. I la Noelia, doncs, el mateix. Bueno, la Noelia, la veritat és que, diguéssim que he tingut un treball una miqueta més personalitzat amb ella, perquè la vam ficar al Carles Sanguard l'any passat, va tindre molt mala experiència amb l'entrenador que hi havia allà, i jo també, amb ell. Finalment la vam treure allà al maig, que volia, bueno, fins i tot es va plantejar deixar l'alterofília, i bueno, gent d'escapa, m'emociona molt. Y bueno, hemos trabajado mayo, junio, julio y agosto y está por Europa. Emocionat. Jo el que et preguntaria, relatant, agafant una miqueta les teves paraules, el Marcos et deia, jo vull estar a Tòquio. Realment que el Marcos i la Noelia siguin en unes Olimpiades és possible? Pot arribar a passar? O és somiar truites? No, bueno, ara mateix és la realitat. O sigui, a Madrid ara mateix hi ha un equip olímpic de, em sembla que són, crec que són unes 17 o 18 persones, on és l'equip olímpic, és el que s'està treballant ara mateix per treballar, per fer la classificació olímpica cap a Tòquio. Aquest any em sembla que es van treure 3 nois i una noia, perquè la classificació olímpica va per puntuació als campionats del món, sembla que són els dos últims mundials i l'últim europeu, previs a l'Olimpiada. O sigui que ara mateix hi ha un equip tancat masculí i un femení per treballar, per ampliar la classificació cap a Tòquio. Això és segur, segur. I bueno, ara aprofitaré per dir, perquè nosaltres tenim contacte directe amb el seleccionador nacional, amb el Matías Fernández, i l'any passat, el 2016, ell va vindre a títol personal aquí a Molins de Rei, a treballar amb la cantera de Molins de Rei, perquè afortunadament ara mateix tenim una de les millors canteres, i sobretot de nivell de participants, de la més gran, que tenim quasi 40 atletes,
entre els 15 i els 8 anys. I bueno, tenim el seleccionador nacional, l'any passat va vindre 4 cops, aquest any ja començarà a vindre a Setmana Santa, vindrà divendres, dissabte i diumenge, i hem començat aquest any oficialment l'objectiu 2024, que és un treball a 8 anys que per nutrir els equips nacionals, el Car de Sant Cugat i el Car de Sant Cugat cap a Madrid. Aquesta és la nostra feina. Bueno, jo porto un paper de les compraries, eh? També fas això. Moltes gràcies, Dani. Doncs ara el que farem és repassar una miqueta els continguts d'aquesta secció d'esports, en els quals doncs, hi ha un altre èxit molt rotund d'aquest any, que ha estat l'ascens del Club Natació Molins de Rei a la Divisió d'Honor de Waterpolo, que és la màxima categoria a nivell estatal. Mai a la història el Club Natació Molins de Rei havia aconseguit aquest ascens, i realment és una història, doncs, després de molts anys de lluita, que finalment s'ha aconseguit. Un altre contingut doncs, important és la mort d'un juvenil del Molins de Rei Club de Futbol, que en aquest cas el que fem és doncs, un article informant del que va passar, evidentment, i també doncs, incorporant un article que és el comiat que li va fer el Joan Sabé, que és un company de partit del juvenil del Molins de Rei Club de Futbol, que va llegir un text molt bonic durant el dia de la presentació dels equips del Molins i que creiem que val la pena doncs, que surti també a l'anuari. I fet els esports, ara anirem cap a la cultura, si no m'equivoco, sí, amb en Jordi Julià. Doncs bé, tornem un altre cop a la portada. Com sabeu, surten els dracs. Bé, aquesta és una versió diferent de la fotografia de portada, que ens veiem més a prop. Això és perquè aquest any s'han fet actes d'homenatge pels 50 anys dels dracs. I bé, doncs tenim aquí el Manel Cordero, que és un dels membres. Ell era el guitarrista, perquè sembla que la cosa, ara també et preguntaré sobre això, però bé, expliquem que s'ha fet, tot va començar una mica perquè el Sergi Carós tenia una idea de fer una exposició sobre recordant els dracs, i això va anar creixent, i al final l'Ajuntament també els va encarregar que fessin el pregó de la Festa Major, i ja doncs, van acabar sent el fil conductor de la Festa Major, amb diversos actes, nombrosos actes, que fem un recull de tots ells en aquest article, que va ser una exposició, el concert de Festa Major, el pregó, com he dit, també un llibre, diverses xerrades paral·leles, un acte institucional. Tot això va ser per recordar a un grup que fa 50 anys doncs, van ser pioners per fer música pop-rock en català, traduint cançons dels grups d'Ànimo, això ja ens ho també explicar. Però bé, és el que ens hem dit, doncs, que Molins de Rei fa justícia als dracs, perquè bé, doncs, creiem que fins ara no se'ls havia reconegut prou, i aquest any per fi doncs, se'ls ha fet un homenatge que es mereixia. Llavors, el que li preguntaré al Manel ha estat com ha anat el retrobament, perquè això ha suposat que el grup el retrobés també just després de la mort del Miquel Oliver. Tot va complicar una mica les coses, però bé, ha acabat fent-se. Doncs, com ha anat el retrobament i si us plantegeu tornar després de l'experiència? Bé, bona nit a tothom, en primer lloc, i afegir una veu més a l'agraïment de Viu Molins de Rei, d'haver-nos posat a l'anuari i de pensar en nosaltres. Una realització que no l'hem vist en profunditat, però es veu molt ben feta. Les fotos del Guillem Urbà jo crec que són de premi, unes imatges molt vives que ens treuen, jo crec que ens han tret 20 o 30 anys de sobre. Això sempre és d'agrair, no? I, bueno, evidentment, això és important, no? Les cèl·lules mare encara no funcionen massa bé. Dic que en aquest retrobament, l'any 65, vàrem gravar el primer disc. Nosaltres veníem d'un grup que es deia Firestars, i que feia música més aviat dureta, no? I després doncs, va haver-hi algú que va dir, bueno, aquests senyors es poden dir dracs, i poden cantar en català, que en aquella època no era massa habitual. Bé, això em sembla que s'ha repetit molt durant l'any,
el que m'has preguntat era com va anar. Bueno, això ve de l'any 62, l'any 65 es va fer el primer disc, i no és que duréssim molt com a Drax, perquè el 71 la cosa ja es va anar avall, com totes les coses. En aquella època els grups no duraven tant com ara. Avui en dia el que és bo i fins i tot el que és dolent dura més, no sé, és així. O el que no, el que és tan dolent, el fan servir de Kleenex i el llancen a la paperera, no? Que també, també és veritat. La veritat és que ens vam trobar molt bé, de que vam trobar una idea, no sé, jo crec que aquest senyor, el Sergi, que és un senyor molt obstinat, té una contumàcia a prova de bomba i ens va dir, hem de fer això, hem de commemorar els 50 anys i de vegades es deia entre dracs, però no pensàvem que fos capaç de fer una meravella com la que ha aconseguit. Després t'hem seguit, hem fet una mica de taloners, en aquest sentit d'organització, però jo crec que ha anat força bé. Molt agraïts que ens hagi criat l'Ajuntament per commemorar això. Es va fer el pregó, que el pregó teníem un llast important amb els precedents. Feia un mes escàs que havia mort el nostre estimat company, Mateu Oliver. Feia 5 anys que en Vicenç Carós ens havia deixat i nosaltres ens trobàvem en una situació una mica, anímicament, bastant baixos, una mica down, que es diu, no? Però, bueno, entre tots ens vam animar mútuament i, bueno, els quatre que quedàvem, bueno, dic quatre, però de fet quasi hauríem de dir cinc perquè el Sergi és com si fos un drac, diguem que és un draquet segle XXI. I ens vam reunir el Jordi Carreras, el Fred Pla, el Tino García, que és per aquí, amb vosaltres i jo mateix, i ho hem fet amb aquella il·lusió i amb aquelles ganes. Jo crec que el pregó, bé, hi ha hagut gent que ha dit que un pregó com el que vam fer no era un pregó a la usanza, entre cometes, no? Però bé, a nosaltres ens sembla que era un pregó que va donar el seu resultat. Nosaltres vam posar totes les ganes, tota l'emoció, i quan ens vam donar compte que tocava alguna cosa és quan vam veure des de l'escenari que molta gent plorava, plorava. I això se'ns va contagiar, vull dir, vam quedar aixafats, no? Aquelles escenes que avui en dia surten els memes i tal, la gent que cau a la piscina, vam quedar francament així, no? Però va anar molt bé, va anar molt bé, el pregó va anar molt bé, nosaltres fantàstic. Després va venir el concert que es va fer a la plaça de la Llibertat, va venir l'Elèctrica d'Arma i uns companys de l'Elèctrica d'Arma i alguns més. El concert també va estar molt reeixit, hi va haver molta gent, i va ser una celebració que creiem, vaja, memorable, memorable. Després també va venir l'Expo Dracs, nosaltres li dèiem l'Expo Dracs, que es va fer a la Capella de la Gòtica, i que va estar molt ben organitzada, i va haver molta gent, i jo crec que ens van dir que hi ha hagut més gent de la que normalment hi ha una exposició. Bé, és normal, és una cosa de valors locals, dieu-li cultura, dieu-li música, i acabaré dient que per nosaltres està molt clar que en aquella època no érem conscients de la dimensió que això podia haver adquirit, i adquirit amb el temps, no? És a dir, això poder tenir una història musical i cultural en el que ha estat Catalunya és important. La prova és que tota l'edició que s'ha fet amb música i amb escrits i el que sigui, i fotografies, estan actualment a la Biblioteca Nacional de Catalunya, és el Fons de la Generalitat, i això per nosaltres és un honor, un gran honor. I per tant, doncs, no sé, tinc poca cosa més a dir. Agraïm molt al Sergi Carós, que ha estat l'ànima mater de tot això, i nosaltres ens hi hem afegit, i entre tots jo crec que bé, ens hi hem trobat bé. Sobre si tornarem o no, això és, això amic meu, com deia el Bob Dylan, que és un premi Nobel per alguna cosa, tan sols ho sap qui sigui, no. A partir dels 70 anys no està bé tornar. Si no, mireu Leonard Cohen, que l'havia passat, no? No, és broma. Ja està, no crec que tornem. Podríem tornar, és a dir, quan hi ha molta gent que té més d'edat que nosaltres i que encara hi és i que fa coses, però ens sembla que el tren ja ha passat. A més, ens hem recordat que la guitarra tenia 6 cordes, que això és important.
És a dir, després de tants anys, mires la guitarra i dius, té 6 cordes. I ara hi ha les cordetes més... No crec que tornem. Jo crec que seria demanar peres a l'home. No sé què opines tu, ja per robar en Sergi, i ja està. De fet, el que us volia preguntar, deies que ha canviat una mica la percepció que en teníeu. Hi havia una... Això m'ho va dir el Sergi, al principi de tot, quan es va fer l'exposició, que deia que el seu pare, el Vicenç Carós, creia que mai no s'havia reconegut prou el que van representar els dracs. Creus que ara, no sé si tu pensaves això, si pensaves que mai no s'havia reconegut prou el que van representar els dracs abans de l'homenatge, i un cop passat l'homenatge, si creus que aquesta situació ha canviat i és així. Jo diria que a nivell de Catalunya i fins i tot a nivell de l'estat espanyol nosaltres érem coneguts per la majoria de crítics musicals i sortíem de vegades en revistes fent alegoria del que havien sigut els anys 60. Però, home, si ha arribat aquest reconeixement, fantàstic. Però jo personalment no pensava que arribés. Sí que mancava a nivell de Molins. Un testimoni molinenc de reconeixement del que s'havia fet, però vaja, si no es feia tampoc passava res. Hi ha molta gent que fa coses molt importants per Molins de Rei i no se'ls ha reconegut encara. Suposo que arribarà tota aquesta gent, no? Vull dir que aquesta és la situació. Jo crec que està bé, però jo personalment no sé, el Sergi sí que hi va treballar molt, jo no tenia cap obsessió. I els altres membres dels dracs, doncs, escolta, benvingut. Però que ho hem agraït i que ens hi hem trobat bé, i la prova és que hem respost en un moment donat. I el nostre dret respondre com hem respondre, jo crec que n'hem d'estar contents. Molt bé, doncs passem ara al Sergi Carós, que li hem donat el... no sé si és un títol o... és el personatge de l'any, personatge de l'any, diu Molins de Rei. És una persona que cada any, des que fa un anuari, doncs, en una entrevista que la fa al Carles Joan Pi. I bé, doncs, l'hem triat primer perquè va ser ell el que va tenir aquesta idea i el que ha anat al darrere de tot aquest reconeixement dels dracs. I bé, també a nivell personal també ha seguit fent diversos projectes diferents, però bàsicament pel tema dels dracs, que diem que, doncs, que ha estat el que ha anat darrere de tot això. També li he d'agrair que ell, també moltes de les notícies que hem estat fent, també m'ha estat ajudant, perquè clar, jo quan vaig començar era no els conec prou i també m'ha estat ajudant molt amb tot això. Llavors, la pregunta que et faré és, doncs el mateix que li preguntava, tu com ho, si creus que això, si creus que ha canviat ara el tema del reconeixement a Molins de Rei i també a Catalunya, en general. Hola, bona nit a tothom. Primer de tot, penso que us heu begut l'enteniment, posant-me a mi de personatge de l'any, però a partir d'ara ja, a veure el que jo tindrà. Fins ara m'emprenyava quan algú em deia personatge, però ara m'ho deia alegrar. No? Perquè de vegades diu un personatge d'una manera o d'una altra. A veure, fora conyes. Jo personalment sí que n'estic satisfet i sí que penso que feia falta. A vegades quan tenim una cosa a prop de casa no la valorem fins que t'ho reconeixen els de fora. No? Llavors, des de fa uns anys, diferents, des de que hi ha internet i pots intercanviar opinions i coses, em va començar a arribar una sèrie de personatges, també, que em parlaven dels dracs com, uah, que per ells havien sigut, doncs, la seva font d'inspiració, gent que els havia seguit, gent que havia tocat cançons d'ells, que tot ja toquen, i gent que ara té un cert renom. Pensant en que sempre, sí, el meu pare sí que ho deia molt sovint, que aquí no hem sigut mai reconeguts, perquè érem 4 xavals o 6 xavals que tocàvem, i bueno, sí, vale, tal, però... I quan veus que des de fora doncs sí que és reconegut, dius, doncs potser que féssim parlar aquests personatges de fora, d'Armes, Òscar Lalmau, Isona Passola, Vida de la Serra, no sé, un munt de gent que ha dit coses, i això aprofitàvem,
si teníem algo d'aquesta gent, doncs poder fer un llibre, que va ser la idea original del principi, va ser fer un llibre. Fer un llibre, jo no sóc escriptor, sóc músic, i fer un llibre és molt complicat. I vam desestimar la història, però llavors, ja que era un grup de Molins, que hi havia molta gent de Molins que tenia discos, que tenien fotos també, tenien diferents coses, i molta gent d'una certa generació que els havia seguit arreu de Catalunya. Penseu que els Dracs l'any 65 van fer 188 bolos. Això no ho fa ningú ara. 188 bolos, i molts dies amb doblete, sí o no? Sí, sí. És que hi era, jo no. Llavors, ostres, no va ser una casualitat que fessin el que van fer, versionant cancions dels Animals en català. Hi ha tot el tema lingüístic dels Dracs, que bueno, això ja se'n va fer una xerrada, però tot el tema que van ser. Llavors, si fèiem una exposició i ensenyàvem en aquí Molins tota la seva trajectòria, i ens hem deixat un munt de coses a casa per exposar, factures, més cartells, hi ha un fotiment, haguéssim pogut fer un local triple, però vam tenir que acotar-ho a el que donava aquell espai que a part ens va servir també per el poble, veure'l per primera vegada, no ple de ferro i ferralla com havia estat durant tota la vida. Llavors, a partir de que fas això, fas moltes l'exposició, bueno, muntar l'exposició també era una cosa complicada i jo tampoc no en sé, serà de saber de fer aquestes coses. Llavors vaig suplicar al Toni Moreno que me fotés un cop de mà, i així jo em deia tot un pes de sobre en quant a tema exposició, i l'agafava ell i em podia dedicar a altres berenjenales. Després va venir la proposta de fer el pregó i de fer el concert, amb la mala pata de que mentre estàvem preparant tant una cosa com l'altra, doncs es mor el Miquel, i això sí que ens va deixar tocadíssims, perquè ja teníem que fer un record al meu pare durant la cosa. Llavors no t'imagines que només unes setmanes abans l'altre marxi, és quan estàvem tan engrescats tots. I va ser un cop dur, inclús vam estar ben bé 10 dies que no ens vam trucar cap, ningú va donar senyals de vida, i al final no hem de fer alguna cosa, i vam reunir forces i ho vam fer. Jo penso que ha estat molt bé. S'hagués pogut fer una mica més ressò a nivell nacional d'això, sí. Hi ha medis per fer-ho, però a vegades també el temps és acotat per poder moure els fils, perquè la premsa, no només local, sinó de més enllà, també se n'adés el ressò, que això es feia molt, i que tenia importància que va venir molta gent de fora a veure-ho, però que hagués pogut arribar doncs, a medis més importants del país. Però bé, també vam tenir 10.000 dificultats per fer-ho, però al final penso que tot ha anat prou bé per el que hem pogut fer. Com m'enrotllo, eh? Sí, diu. Hi ha res per la pregunta, per això, no? Sí, més o menys que sí. Et volia preguntar també quin és el nivell d'implicació personal, perquè això també, no sé si tu et senties amb deute per fet de que el teu pare era el bateria. O sigui, tu senties que això ho havies de fer, com t'ha afectat personalment el fet del reconeixement? Bé, sí, hi havia un deute personal, perquè jo em vaig trobar uns escrits del meu pare en una caixa un dia regirant papers per casa, més un mail que m'havia enviat ell només 6 o 7 setmanes abans de morir, on em posava totes les formacions dels Dracs que van haver-hi i anècdotes, i un escrit seu que l'hem fet servir per al llibre com a fil conductor de la història d'ells, doncs negada per ell, així també era una manera. Sí, per aquesta part em veia involucrat. Per la part de fan de la música mod i garage i de tals anys 60, que és el que a mi m'agrada, encara que no hagués sigut el fill dels Dracs, jo cap d'ell, ja fic fill dels Dracs, jo directament. Si hagués sigut un músic de Molins, que no tenim res a veure amb ells, també ho hagués fet, penso, perquè era una cosa, per mi era de paper, de calaix, que s'havia de fer. Fer-ho ha sigut molt dur. Fer-ho, hi ha hagut moments que m'hi deixava la salut. M'estaven començant a caure els cabells un altre cop i m'estava començant a preocupar, perquè hi ha hagut moments d'estrès molt bèstia i de moments de remoure molts sentiments, no? Obries caixes amb coses i senties veus.
i bueno, no som de ferro i quan falta algú doncs et marca. Sembla que fem avui la reprensa de la llagrimeta, però que són coses que toquen. I què més volies? Bueno, doncs això. Sí. Moltes gràcies, Sergi. I bé, ara passo la paraula al director de Violenta. I tant, perquè em vinc cap aquí, cap al teu costat. O sigui, una cosa més, m'agradaria agrair a tothom que ha col·laborat en des de la mínima cosa aquest somni meu, però després que per ells fos com un gran regal, ho fes possible tant d'institucions com del Toni Moreno, com del Mireia Escobar, com del Manel, el Jordi, el Faustino, l'Alfred, evidentment el Miquel i el Vicenç, però també en el Josi i en el Xeva, que penso que també va per ells. Molt bé, doncs... Això us anava a demanar, dic, aquest títol de personatge de l'any no té cap dotació econòmica, per suposat que no, però tampoc té cap monument ni cap història, dic, com a mínim un aplaudiment del públic, sí que te'l podem donar. I aquests han estat els protagonistes d'aquest any. Us podeu fer una història una mica del que ha estat, però volem que també ens la faci l'alcalde de Molins de Rei, el Joan Ramon Casals, que serveixi per cloure aquest acte, per veure també una mica com ha vist ell aquest any, si realment han estat els dracs i aquell institut el més important de l'any, o què ha estat ara mirant ja enrere, aquests últims 365 dies, que ha estat el més destacat per l'alcalde? Bueno, ara tinc un tip, depèn de què pot... És que jo crec que ho heu resumit vosaltres, tant amb l'anuari, que us felicito també a tots, especialment doncs, amb Jordi, el Marc, el David i el José, tot l'equip, en global, segur que em deixo gent, però per aquest anuari, i com no, com sempre, per seguir l'actualitat de Molins de Rei en tots els àmbits, en l'esportiu, el cultural, el de la societat, de l'economia, i també el polític, me saltaria, i ajudant-nos, per tant, també mantenint-nos vius, seria de part una, bueno, per intentar fer les coses el millor possible, amb tots els nostres errors, que segur que en tenim molts, i allò, però bueno, jo crec que ho resumim molt bé, en cadascun dels protagonistes que hi ha, com tots segur que ens hem deixat moltes coses, i és veritat que si ens ho diguéssim ara el Xavi, trobo que marxar, però bueno, aquí hi ha diversos regidors, però segurament per mi ja el Xavi, a nivell com a govern, segurament la portada ens porta molts records, moltes coses personals i moltes lluites, vull dir que en positiu, en el sentit que sabem el que ens va i el que vam patir tot el tema de l'institut, però acaba sent una cosa molt positiva. I alhora, una cosa que també hem explicat durant tota la celebració i el record dels dracs, això ho podem compartir, per exemple, amb el David en l'àmbit de l'esport o en molts altres aspectes, el fet que és molt agraït i a més un enriquiment personal molt gran, i això ho vam dir, de part, jo no sé, jo el Manel i el Sergi ho conec des de petit, i el Manel crec que em coneix ell, a mi des que jo soc petit, i després hem anat coneixent més gran, el Faustino no ens coneixíem tant, però bueno, el Vicenç, el Miquel... Però després, realment per nosaltres ha sigut un enriquiment personal poder-los conèixer com a dracs i poder participar, encara que sigui un granet de sorra, en una cosa que jo crec que va sortir del cor de molta gent, i al final, per tant, és un resum molt gran. Si jo he de fer un... A part d'això, que és la part maca, si haguéssim de dir la part d'allò que fas l'anàlisi, és molt complicat, és una anàlisi de 365 dies amb la intensitat que hi ha, per sort, a Molins de Rei, i ho deixo també com a repte, ara no ho diré en positiu, i que us felicito per tota la publicació. Però si faig un resum d'allò que segurament ens ha impactat més o et queda, i ara aprofitaré també per agrair moltes coses que ha fet el Roger i molta altra gent, però és, a mi el que em queda encara, i que són debats que encara hem d'anar produint, al final, per tant, com tots els anys és un any de creixement, un any de creixement que hem de fer com a societat, amb temàtiques que ens obren debats que hem d'acabar de tancar des de posicionaments diferents i visions diferents. I diria una que heu dit, que és, per exemple, tot el que ha generat i el que comporta, i encara no hem tancat del tot, i hem de saber fer, és a dir, jo crec que Molins de Rei som, vull dir, no ens podem queixar, som un municipi, podríem dir privilegiat dintre del Baix Llobregat i gràcies a la feina de molts anys de molta gent, però hi ha coses que com tot també ens impacten a la societat i encara hem
d'acabar de tancar o que es reobren per qüestions diverses. Un, el centre de culte, s'han obert moltes coses que hem de ser capaços de fer els debats per produir-lo i tot el que ha generat i les contradiccions que generen i està aquí. I el mateix, podem un debat diferent, però que també implica que hem de seguir creixent, per exemple, i un dels aspectes que recolliu també vosaltres amb bastanta intensitat en l'anuari, les contradiccions que també, per exemple, generen i els debats que això també implica de societat per créixer com a societat, el tema, per exemple, la protecció del patrimoni, no? Vosaltres recolliu tota la part de demanda de la protecció i ara, no sé si al començament de l'any vinent, veureu tota la contradicció que comences a fer la protecció. Però això vol dir que hi ha debats encara que s'han de produir, alguns venen de molt de temps, abans veia el Jordi, perquè el Jordi Romeu que està allà darrere, que segur que em podria ajudar també en part d'aquests debats, perquè tot el que significa avançar, depèn de quines coses, reobre, està clarament debats, i això és el que queda. I el que és on volia acabar amb el Roger, com a mínim la primera valoració, és, dintre d'aquests debats que hi han de ser, que els hem de fer, que segur que amb ajuda vostra, com tal com ho reflectiu amb l'anuari, amb les vostres notícies, ens ajuda a créixer i a conèixer un millor, també des de posicions diferents que podem representar jo i el Roger, i el que he d'admetre és la meva admiració, i ho vaig dir en el ple i ho torno a dir aquí públicament, diguéssim, per la forma d'entendre, o sigui, entenem la forma de solucions poder diferents, però sí que la forma d'entendre els debats i de fer-los del Roger o la Mireia, crec que són els que en tot cas ens fan créixer com a societat i com a poble, i que a mi no ens posarem d'acord en depèn de quines coses, però en el debat en tot cas creixerem com a poble i com a societat. Aquest seria el meu resum, aquest any que sempre hi són de complexitat, amb coses molt, molt, molt maques i en debats que hem de fer i espero que els resolguem bé. Nosaltres sempre fem amb els socis una trobada a finals de desembre, ens reunim i els diem, mira, això és el que creiem que ha estat el més important aquest any, parlem-ne, què ha estat important per a vosaltres, sempre surten coses que a nosaltres se'ns escapen, d'altres que per nosaltres han estat molt importants, i jo dic, ja ni me'n recordava d'això, per mi no ha estat gens important. Ara faré una pregunta difícil, alcalde, però pensant ja en l'anuari del 2017, poden passar mil coses per davant en el que ens queda d'any, però tenim algun escenari possible, alguna cosa que podem dir, allò serà la portada del 2017? Difícil, no, és que per mi és com, espero, jo el que dic és que espero que sigui la portada del 2017, no? Que és la independència de Catalunya, espero que sigui aquesta. Si no és aquesta, que espero que sigui, que realment sigui aquesta, potser ara és difícil de veure, és a dir, m'agradaria poder dir que som una miqueta millors, ara també ho lligaré, és a dir, per exemple, amb el Martín, que també hi ha coses que ens diferencien, jo podria, no sé, en l'àmbit econòmic, no? Surten dades, perquè sí, perquè existeixen de Molins, de coses que ens van positiu, però és veritat que alhora, des del punt de vista de drets de les persones, no necessàriament perquè no, part de les dades econòmiques o socials puguin ser relativament positives, no vol dir que això realment haguem fet una societat realment en global millor, no? Per tant, a part de la independència, m'agradaria que digués, però realment, amb independència no, que espero que sigui amb independència, siguem capaços d'haver fet una miqueta millor les coses. Això és difícil que sigui una portada a vegades d'un diari, no? Però és veritat que esperem que sigui així. I a vegades, no ho sé, veient-ho, i podem anar així més tranquils, que a vegades no hi ha tanta intensitat política com pugui ser ara aquest, pugui ser el 2016, que hi ha hagut d'allò, a vegades tenen reconeixements dels que poder no es veuen tant i alhora porten, com pot ser, no sé, tota la feina que fa el David, tota la feina que ha fet el Sergio, la que hagi pogut fer el Roger, la Francina, o els professionals com la Francina, que són els que fan molta feina, però a vegades puc dir, no ho sé, també haurem d'analitzar, ho dic així, és a dir, feina, no és perquè estigui el Roger aquí, com a la millor segurament, ja veurem com es veu en perspectiva, que hagi pogut fer gent com l'Albert Botran, per exemple, si les coses acaben bé respecte al procés. Hi ha molta gent que a vegades és silenciosa, que no es veu, o el Lluís Llach, per exemple, que no es veu però que realment no són els protagonistes dels diaris de les portades de cada dia, però a vegades són els que fan possible les coses. A vegades aquests anys només haurien de servir per reconèixer aquestes coses que a vegades no es veuen tant. No ho sé, si té respost la pregunta. En tot cas, la foto la farem a Molins, en el Parlament.
això segur. Bé, doncs, moltes gràcies, Joan Ramon. Això ha estat el 2016, tenim per davant el 2017, ara tenim per davant la fira. Simplement per cloure, explicar-vos també que sempre ho fem, sempre mostrem una mica quines han estat les notícies més vistes, i tot i que segur que els que esteu aquí sou persones que us agrada la informació en profunditat que fem a l'anuari i de més, al final el que desgraciadament interessa més a internet moltes vegades són les desgràcies. És així de dur, però amb la notícia de la mort del Martí Bulló, lamentablement van batre tots els rècords haguts i per haver de visites del Biomolins, i és el que sempre les notícies que més visites aixequen. Però bueno, aquí al final, per tancar l'anuari, tenim alguns dels indicadors una mica d'audiències i de més, també dels socis. Tenim 61 socis, que són la figura aquesta imprescindible, que ens ajuda, que s'implica, per dir-ho d'alguna manera, que forma part d'aquesta comunitat que fa possible doncs, que el Biomolins de Rei sigui un mitjà professional, que és una paraula que ens agrada utilitzar perquè moltes vegades els mitjans locals viuen una mica de l'estil amateur, de la gent del que pot fer en hores mortes, quan acaba de treballar i de més. Nosaltres des del primer moment hem apostat per la professionalització i avui en dia podem dir que tenim un equip del que jo personalment em sento molt orgullós, que són el Marc de la Serra, el Jordi Julià i el José Polo, que són els que estan en el dia a dia picant pedra, aguantant plens que es fan llarguíssims pels polítics, però també per ells, que estan allà explicant-ho a través de Twitter, anant a les rodes de premsa, anant a parlar amb els veïns, i fan una feinada brutal, i crec que això també doncs, s'ha de recompensar d'alguna manera. Total, que això és el que ha estat per nosaltres el 2016, ara ja pensem en el 2017, pensem en la fira, estarem al carrer Pere Calders, que és el que va de la plaça de l'Ajuntament cap a la plaça de la Llibertat. Allà estarem tot el cap de setmana, o sigui que ens podeu venir a veure, parlem una estoneta, ens podeu portar una copa de la fira de vins, i allà estarem, esperem que no faci gaire fred aquest any. Moltes gràcies per venir i fins la propera.